Quan parlem de crear contingut en català, sempre hi ha la gran pregunta sobre si té sentit fer-ho en català, t'hi pots guanyar la vida o és millor que et passis al castellà perquè hi ha més gent que el parla i és més possible? Jo no sé si tinc la resposta, però en el vídeo d'avui veurem en aquest any 2022 quants diners he guanyat jo gràcies a YouTube. Concretament, mirarem quants diners he generat amb YouTube, quants diners he generat gràcies a tenir un canal de YouTube i en tercer punt mirarem si això té sentit o si realment he guanyat diners o he estat perdent el temps fent això. Així que comencem. Per donar-te una mica de context, aquest 2022, a dia d'avui, que és 17 de desembre, el meu canal ha tingut 15.275 visualitzacions de vídeos. Això és un total de 1.200 hores visualitzades i he guanyat 388 subscriptors. Vol dir que he passat de 123 a 511, que són els que hi han a dia d'avui. Quants diners han generat aquestes 15.275 visualitzacions? La primera manera de monetitzar això és posar anuncis als teus vídeos. Com ja saps què et passa, abans, durant o després del vídeo tot surten anuncis. Per poder monetitzar el teu canal necessites tenir 4.000 hores de gent que ha vist els teus vídeos i 1.000 subscriptors. Jo no compleixo cap d'aquests dos requisits, llavors, en quant a publicitat de YouTube, no m'ha arribat ni un euro. 0 euros en aquesta categoria. Com a youtuber també pots tenir col·laboracions amb marques que et paguen una quantitat perquè tu en el teu canal comentis i diguis oh, com m'agrada això, us recomano que us ho compreu, o tenir un codi de descompte i llavors per cada venda m'emporto una petita quantitat. Jo, tenint 511 subscriptors, no tinc absolutament cap col·laboració amb cap marca. Llavors, en quant a col·laboracions, gràcies a aquest canal també he generat un total de 0 euros. Podríem pensar que s'acaba aquí, però sí que hi ha una manera que he aconseguit monetitzar una mica aquests vídeos, i això és gràcies a la plataforma ClapClap. És com un portal que agrupa tots els vídeos de Twitch i de YouTube en català, i tu ja et pots fer un subscriptor de ClapClap, pagar crec que són uns 10 euros cada mes, i llavors donar claps, com donar likes als vídeos. Per quants més likes et donen, aquests diners que tu pagues dels 10 euros al mes es reparteixen entre els creadors de contingut. Jo allà tinc la sort que hi ha gent que li agrada els meus vídeos i em donen els seus claps, els seus likes. I llavors, en tot el 2022, gràcies a ClapClap, he generat 50 euros amb 48 cèntims. Podríem dir que això és tots els diners que han generat els meus vídeos de YouTube en aquest any. Podríem pensar que tampoc ha estat tan malament, 50 euros et donen per anar a sopar un dia o 2 dies si volguessis, però la veritat és que també hi ha hagut despeses en aquest canal de YouTube. I aquest any ha sigut un any que quasi no hi ha hagut despeses, perquè els micros, les càmeres, els objectius, tot això ja ho tenia. Però sí que, per exemple, vaig comprar un pack de motion graphics per editar els vídeos que fa que pugui fer aquests zooms tan xulos o una transició tal així o que apareixin títols i aquestes coses. I això em va costar, crec que eren uns $80, que van ser uns 77 euros en aquell moment. Em feia molta gràcia tenir-ho i vaig dir, va, doncs m'ho compro per així investigar una mica, aprendre una mica. Llavors, clar, aquests 77 euros es poleixen tots els 50 euros que havíem guanyat abans. I aquí ja no estic comptant coses com, jo què sé, pagar la meva web perquè tinc una web i he de pagar el domini, o un llibre que em compro perquè realment m'agrada el llibre, però després dic, això podria parlar al canal de YouTube. Tot això no ho compto perquè no és una despesa exactament per YouTube, però aquell pack de motion graphics, sí. Llavors, això ens dona un total que fer aquests vídeos per aquest canal de YouTube m'ha fet perdre, entre cometes, o gastar-me 26 euros amb 52 cèntims. Quan ets influencer o creador de contingut, hi ha altres maneres que pots monetitzar una mica la teva activitat. I això pot ser escriure un llibre, llançar la teva pròpia marca de roba o, jo què sé, presentar un programa de televisió perquè se't dona bé comunicar. Jo, en el meu cas, no he ni escrit un llibre ni venut productes online, però sí que he fet col·laboracions. Per exemple, potser m'heu sentit al Loft parlant de finances personals i d'estalviar i així. I en tot l'any 2022, aquestes col·laboracions m'han generat un total de 305 euros amb 59 cèntims. Crec que això és el que sustenta ara mateix una mica la creació de contingut en català. Crec que hi ha molt poca gent que pugui dir que viu dels ingressos que genera per YouTube o per TikTok o per Instagram, però gràcies a que allà tenen una petita audiència, després poden participar en programes de tele, programes de ràdio, fer col·laboracions, fer xerrades, i que això els generen ingressos i poden viure una mica de la seva pròpia marca personal sense que YouTube en si els hi doni tots els diners, com potser en altres llengües sí. Gràcies a aquestes altres fonts d'ingressos, no sé si et guanyes la vida, però sí que fer-ho almenys una mica més sostenible. No és el meu cas amb els meus 305 euros que et comentava. Llavors, això ens porta un total ara mateix. Si et deia que abans amb YouTube havia perdut 26 euros i ara aquí n'hem generat 305, estem en un balanç positiu de 279 euros. Aquesta quantitat, que depèn de com tu miressis, podries arribar a dir tampoc està malament, són quasi 300 euros, són uns 23 euros al mes. És absolutament res. I llavors la següent pregunta que jo em voldria fer és, tot i que he aconseguit generar uns ingressos, he estat perdent el temps? O sigui, tot el temps que jo he invertit en promocionar aquest canal de YouTube, fer TikToks, aparèixer a llocs, val la pena o millor que m'hagués dedicat a una altra cosa?
Llavors, jo he calculat d'una manera molt senzilla el meu cost d'oportunitat, que és bàsicament quan tu esculls una cosa i deixes de fer una altra cosa, quin és el cost de deixar de fer aquesta altra cosa. Jo el que he calculat és més o menys que, diguem-ne que jo dedico unes 10 hores cada setmana a crear aquests vídeos del canal de YouTube, fer TikToks, editar, fer una miniatura... 10 hores per setmana. Hi ha setmanes que són més i setmanes que són menys, però diguem que són unes 40 hores al mes que jo dedico a aquesta activitat. Aquestes 40 hores jo les podria dedicar a altres activitats. Podria fer classes particulars, podria treballar a una botiga, podria ser repartidor. Llavors, he trobat una estimació per internet que diu que un repartidor de Glovo guanya uns 8,77 euros l'hora. No sé si és abans o després d'impostos, però agafarem aquest número. No em sembla un número exagerat. Vull dir, quan jo feia classes particulars cobrava més de 8 euros l'hora. I anem a imaginar per un moment que aquestes 40 hores que jo estic fent vídeos, en veritat me les hagués passat amb una bicicleta intentant repartir menjar a domicili. Aquestes 40 hores multiplicades per 8 euros amb 77 que em trauria cada hora, donen un total de 350 euros amb 8 cèntims. Si això ho multipliquem pels 12 mesos de l'any, això vol dir que en tot un any jo hauria pogut generar 4.209 euros amb 60 cèntims. Si amb l'activitat de repartir menjar a domicili et dic que podria haver generat 4.209 euros, però realment és del meu menjador fent vídeos amb una càmera i n'he generat 279, això vol dir que he perdut 4.000 euros aquest any fent aquests vídeos. Siguent realistes, jo no m'hagués passat 40 hores cada mes repartint menjar per Barcelona. Jo tinc una feina que em dona un sou que gràcies a Déu em puc pagar la vida, però bueno, crec que era un número interessant a trobar una mica perquè realment si estem fent una cosa estem deixant de fer-ne una altra. I aquest número és una mica visualitzador. M'agradaria veure l'any que ve, no? Aquest any hem passat de 123 subscriptors a 511, que són molt pocs, però és un creixement, no? Relativament he triplicat, quadruplicat els seguidors. M'agradaria veure si segueixo fent un vídeo cada setmana fins l'any que ve, quin número tenim d'aquí a 12 mesos. I crec que una mica aquesta la reflexió que volia fer. La pregunta de es pot guanyar la vida algú amb vídeos de YouTube i sent influencer en català? És molt, molt, molt difícil. O sigui, si tu únicament vols mirar els números que generes amb YouTube i amb col·laboracions amb marques, és complicat, has de fer un contingut que agradi molt, molt, molt a molta gent i mogui molts diners, com roba, maquillatge, les grans figures de l'influencing del món es dediquen a això, no? Realment, segurament també videojocs, però en el meu cas, que és un contingut, no sé si diria més intel·lectual, però sí que és més educatiu, de finances, una reflexió i tal, és més difícil que la gent entri aquí, doncs, bueno, encara estem una mica lluny. Podria fer una reflexió molt llarga ara, però no la vull fer sobre crear contingut en català i aquestes coses. Això són els diners que he guanyat aquest any fent això, i estic preparant un vídeo que segurament sortirà, espero que la setmana que ve, sobre quants diners he gastat aquest any. Així que et pots subscriure al canal si vols i pots veure una mica en què gasto diners, com intento estalviar, quan tal. Res més, pots compartir aquest vídeo si creus que a algú li interessa aquest tema. Pots comentar com ho veus, que si tens idees perquè jo pugui generar més diners, si coneixes algú que ho estigui aconseguint de certa manera. I jo imagino que ja ens veurem, doncs això, la setmana que ve amb un nou vídeo molt esperat. Adeu!